que vivia en una cueva. Mira-vos, un os feroce. És més tossut que un coet. Puc menjar per tu. Nyam, nyam. També vull menjar. L'os tenia molta gana, però a la selva no hi ha ni plàtans ni cocos, peix de res. L'os està trist i té gana i ens estem rient d'ell. Dona igual, ja s'ha espavilat la tossudet. Home, no, dona-li alguna per menjar. Bueno. Aham, aham. Vale, donaré un verre fresquet. Vale, genial. El ninja i el gos li van donar un peix fresquet a l'os.